Avui som al campus Diagonal Besòs de la UPC amb una presentació ja de l'edifici i proposta arquitectònica de l'edifici D. És un edifici que és promogut per l'Institut Català del Sòl conjuntament amb la UPC. Per l'Incasòl iniciar una nova etapa o una nova línia de col·laboració amb les universitats és una gran oportunitat. La universitat té sòl però té poca capacitat inversora. L'Incasòl té una oportunitat a través de la concessió o el dret de superfície d'invertir sobre aquest sòl i de gestionar l'edifici al llarg dels anys per tornar a recuperar aquesta inversió inicial que es fa. Concretament, la inversió serà de 24,5 milions d'euros. Aquest edifici estarà gestionat per l'Incasòl al llarg de 45 anys més 5, amb una pròrroga de 5 anys. I el nostre objectiu és poder, conjuntament amb la universitat, disposar de nous equipaments al servei dels centres de recerca. L'aposta d'Incasòl és per edificis sostenibles, edificis que siguin neutres en emissions, i aquesta línia d'inversió per nosaltres és una oportunitat per posar l'Incasòl al servei del coneixement i la recerca al país.